En el club, a partir de les 10 del vespre, Hyde Avenue, en Soul and Sight, en Busting Out, en Date, en Montana. Quin anglès. I l'he dit tot seguidet, Ara m'ha deixat de pas canviat. Ai, el trobava a faltar, aquest, el trobava a faltar. Riu-te'n de l'Anna Botella. Sí, és l'anglès de Relaxing Cup. Això és el Relaxing Cup, sí senyor. Ai, que bé. Montana! Segurament que la Botella em va escoltar a mi. Exacte. I va dir, si aquest pot, jo també. No, això deu ser anglès. Bé, tenim en Marc Sala. Mira, Espera, abans de res. anava a dir Ferran. En Marc Sala, Audet, si us plau. Audet, sisplau. Parlem en criteri. Ferran, tu pots fer un primer plano, no de la seva cara. No, de la seva no. De les seves... Bueno, d'aquesta i d'aquelles. Aquestes escultures. Arriba, no li fotis tan lluny, pobre, en Ferran no li donis tanta feina. Agafa aquella... Si no de venir, que ho pot fer amb la càmera. Hi ha un zoom. Ai, esclar. Hi ha el zoom. Ell pot fer el zoom. Tu te'n recordes? Ensenya'm aquesta, jo és que Quina? aquesta m'agrada molt. La petita? Sí. La Gore. Hosti, aquesta és xulíssima. Això és una prova, Saps què em recorda a mi? El Han Solo en la Guerra de les Galàxies, quan està allà petrificat en el... A mi em recorda... No, a mi em recorda... Veus que tots són referències de pel·lícules. No, doncs a mi em recorda... Què et recorda? Aquests dibuixos xulos que sortien de la pel·lícula de Pink Floyd, The Wall. Ah, també. Sortien... També, nano. Com? Perdona. Pink Floyd, The Wall. Que això es va inspirar. Escolta, Marc... Espera un moment, també. Et torno a tallar. Abans de que comencem... Tu talla'l, perquè és que si no... Ja el racó de l'oncle, ja a partir d'ara tindrem el racó d'en Marc. Ja et dic, jo em busco coses. Un cop a l'any busco un dia per venir a explicar-vos coses. Digues. I procuro que sigui després de que hagueu fet coses vosaltres, també, perquè em sembla que l'últim cop vaig venir després del dia del teatre i us vaig felicitar. És veritat. I el que vull fer és tornar-vos a felicitar. Mira, m'ha fet molta ràbia perquè de fet no vaig poder passar. Estic castigat al taller durant moltes hores. Però m'il·lusiona molt aquest projecte que esteu tirant endavant. A mi, quan em parles de Tàrrega, em surt un somriure, perquè hi vaig cada any. Estic superemprenyat perquè aquest any no hi ha anat. No hi has pogut anar, vaja. I m'estic perdent moltes coses, i entre d'altres també el vostre festival, el festival d'aquí d'Argentona, que espero que tingui una vida molt llarga, molt plena, perquè em trempa veure que també podem parlar de col·laboracions. Sí, és clar, no? Perquè això és molt teatrero. Les coses es poden fer créixer i es pot col·laborar amb diferents disciplines, i això és lo maco. Escolta, Marc, veient el teu cap on te tires... No, però no t'espantis, això és una línia. Però... Són línies. Hay línies abiertes. És allò que dieu. Hay una línia abierta... Soc un fan de la Cebes i tinc tres línies d'investigació. Però veient això, que l'escultura, les cares... Home, sisplau, no se m'enfadi. No, però jo volia dir-te, tu consideres que ets un artista que tens més cara que esquena? Hòstia, jo tinc molta esquena, Sí. El cap també el tinc molt gros. Pero, ¿qué quiere decirme con esta pregunta? ¿Insinúa usted que tengo una cabeza grande? No. Porque si es así, tiene razón usted. No, perquè... Però quan diu que si tens més cara que esquena, no es refereix a si tu ets un galtes. No, No, jo li he fet la pregunta. Què? No. Clar, és que es pot entendre de molta manera. Però per què aquesta... Perquè acabem de parlar precisament amb la Cristina, que és una fotògrafa que penses precisament que l'atracció cap a fotografiar el cos i diu que no, i en aquest cas tu ets al revés. Tu ets al revés, no? Moltes cares. Depèn. A veure, Salaudet escultor, que és una mica qui sóc jo, mires de posar-te una marca, per dir-ho d'una manera, perquè fas moltes coses. Salaudet escultor té tres ànimes. Una la coneixeu tots, que és la figura popular, no? Jo he construït, per sort, i del que n'estic molt orgullós, he construït figures com la polseguera, com el capgros de la Garrinada, del qual estic supercontent de que l'estiguin traient cada cop més, em fa molt feliç, perquè és un capgros que n'estic... Va quedar bé, va quedar gambarrot, va quedar garrinero, i estic molt content que el treguin. En Joan Pedrós, he fet reparacions pels gegants d'Argentona, i aquesta és una de les meves ànimes. Llavors tinc una segona ànima, que és la que us vaig portar aquí l'any passat, que és el ferro, el que jo els dic organicismes. I tinc la tercera, que és potser la més ambiciosa, per dir-ho d'una manera,
que és amb la que jo potser miro de presentar-me a concursos d'escultura, miro de buscar una mica una cosa que va més enllà de vendre. Vale? Jo potser amb la línia de ferro busco de fer una cosa més maca, més, que t'entri més per la vista, d'aquesta manera que tu, bueno, que diguis, hòstia, pues jo cada dia quan estigui dinant a casa la vull tenir al menjador. Vale? Espero que algú pugui comprar-la. Amb aquesta tercera línia el que jo miro és de parlar una mica. M'oblido una mica de l'aspecte comercial i vaig a buscar una mica més tot el que és el missatge, tot el que és més una crítica, tot... Bé, a veure, estem en temps molt moguts, per tant, jo vull dir que estem en una època on la realitat supera la ficció, estan passant moltes coses, i llavors a l'hora de crear jo tot això vomito. Jo faig una mica una crònica. Vols dir que això, a través d'aquest tipus d'escultures és... A través d'aquest tipus d'escultures com t'expresses tu, és el que parles, és el que tens ganes de dir perquè estàs enfadat. Sí, tot això, per exemple, aquesta cara que fa tanta angúnia així, amb això negre, és d'una peça que es diu 2012, ens estan ofegant. Vale? I he fet tot un procés, vaig fer unes imatges de les quals jo m'he inspirat, on jo vaig agafar 12 models, els vaig submergir en una aigua negra per aconseguir unes imatges que també les exposo, bla, per parlar una mica de la situació de la gent, que avui en dia hi ha gent que ho està passant molt p***es. Perdó. Peti, pots fer sonar un pito a putes, que si hi ha dit putes i em sap greu. No pateixis, estàs en horari no escolar. Vale. Sí. Doncs la qüestió és això. En tinc un altre que es diu Fora del sistema, no? I un dia estava veient les notícies i van dir una notícia, no? Que el paro havia baixat. Molt bé, el paro havia baixat, sembla una bona notícia, però després quan desenvolupen la notícia diuen que ha baixat, però també ha sortit molta gent de lo que és la seguretat social, que ha baixat molta més gent de la que ha sortit del paro, la que ha agafat feina. Què vol dir això? Que hi ha gent que desapareix del sistema, gent que fot el camp d'aquí, ja sigui perquè no pot viure més i torna al seu país perquè era un immigrant, ja sigui perquè és un estudiant i aquí no troba feina i ha de fotre el camp. Doncs jo tot això ho penso, no? Per això tinc el cap tan gros, per això sóc un artista amb més cara que esquena, perquè penso molt, i llavors jo vaig fer un mural on hi ha tota una sèrie de cares, no sé, una 50ena, una 60ena, totes numerades, tenen un número aquí al front, i n'hi ha algunes que les vaig treure, les vaig enganxar, o sigui, jo vaig fer tot el procés d'enganxar-les, que les enganxo amb una pasta, i després les vaig agafar i les vaig extreure. I amb això jo miro de fer una mica una metàfora, miro de parlar una mica. El que passa és que molts artistes, a vegades, precisament, utilitzen la metàfora utilitzant qualsevol cosa que no sigui l'expressió, en aquest cas, que és allò que diuen la cara és l'espejo de l'alma, no? L'expressió, diguem, humana, no? Però la cara, hòstia, una cara diu molt. Per exemple, la peça que tenim aquí, aquesta verda, és una cara molt tranquil·la. Està com molt sembla que estigui dormida, és molt neutra, intenta no transmetre res. Doncs aquesta és per mi una cara com base. Llavors tinc altres cares que hòstia, aquesta per exemple t'està cridant. Una cara que et cridi no et diu el mateix bueno, he anat treballant al llarg del temps i com que quan fas capgrossos fas cares, per exemple. Si faig un gegant faig cares. La cara és una cosa que sempre acabo fent. I sembla mentida com les expressions, hi ha expressions de sentiments totalment oposats que poden tenir una cara molt similar. Tot això ve de projectes anteriors. El fet de... Tu dius que tens 3 línies, no? O tres. No, per mi són 3, Podien ser com... A veure, igual no, però podien ser com 3 maneres d'expressar-te diferents. Jo els dic 3 línies creatives. És així de fàcil, perquè jo en una faig més unes peces d'una manera, en l'altra faig més... És com si et dividissis en 3 persones diferents. Sí, exacte. Vull dir, tu veus la part del ferro i tu veus hi ha un treball de xapa de ferro, d'oxidat, de doblegat, que dista totalment d'aquest altre tipus, que és un modelat, que és un treure motlles, és una reproducció, una pintura, són 2 processos totalment diferents. Amb les 3 per això t'hi trobes còmode, si no ja ho hauries deixat d'allò. Exacte, és que de fet ve una mica de que no puc deixar de fer cap cosa. No pots deixar de fer una per entregar-te només amb una altra, no? Deus passar períodes, suposo, de dir, ostres, ara... Exacte, jo ara, per exemple, porto molt de temps amb cares, vale. Hi ha un moment que te'n canses, perquè vulguis o no, quan jo faig aquests murals, quan has de fer una peça que té 84 cares,
Déu-n'hi-do. És el més proper a una fàbrica que hi pot haver-hi en el món de l'art, crec jo, no? Perquè repeteixo 84 vegades el mateix gest i, per exemple, 84 vegades la primera capa de pintura en una cara d'aquestes, 84 vegades la segona capa de pintura, 84 vegades la tercera. I ara per curiositat, com que has parlat que has utilitzat models, totes les cares, quan tu tens un projecte, necessites un model per... Va bé, però jo amb el tipus de cara que faig no busco representar ningú, sinó agafo detalls de diversa gent i miro de fer una cara molt andrògina, que no pugui reconèixer que sigui un home o una dona. Vale? Perquè el fet de fer-lo sense pèl, com que les faig així mig tallades, no tenen orelles, que els caràcters que tenen, la majoria, aquesta potser em va quedar, però la resta miro de fer-les molt andrògines. Escolta, quan vens és per donar-nos notícies xules, sabent que vas estrenar i que ha sigut, com deia molt bé el meu germà, un cap de setmana, que potser crec que també la bona notícia, en el cas d'Argentona, és que ha sigut un cap de setmana molt artístic. Divendres estrenar Cristina i argentoní, dissabte el festival, diumenge estrenes tu, que a més jo no sé. Jo dintre d'una col·lectiva mira, fem això, anem a PAMS, ja que tinc 3 exposicions, mira, tres exposicions. Doncs anem a PAMS. La primera va ser aquest diumenge. I després de la Festa de la Bellesa també hi va haver-hi la Festa de la Mare de Déu del Viver. Sí, com cada any que s'obren les portes al Baró de Viver. Exacte. Llavors aquest any la Fundació Setbà, en Darío, mira que m'ho he apuntat perquè té un cognom curiós, Darío Olahortua, vale? Hòstia, ja costa, Has dit... És el president de la Fundació Setbà. Fundació, és que jo vaig llegir aquest nom i dic Fundació Setbà. En Darío em sembla que també el pare... El Darío. És que l'avi no ho ha dit... Ai, l'avi, l'oncle ha dit que el Baró de Viver, alcalde de Barcelona es deia Darío, no? Sí, però no és aquest, No és aquest, em sembla que és el nebot. Bueno, la fundació aquesta, tu saps què és? Sí, jo vaig exposar amb ells l'any passat. Mira, la peça que us vaig portar de la gàbia aquella amb el ferro, aquesta peça anava a la Fundació Setbà. La Fundació Setbà és una fundació de Barcelona que tenen una sala d'exposicions a la plaça Reial, que és un pis on havia viscut antigament l'Ocanya i on va viure en Lluís Llach. Això és la Fundació Setbà en un inici. La Fundació Setbà va creixent perquè en Darío és una persona amb moltes inquietuds i el poder que té doncs, el fa córrer, per dir una manera, cap a diferents projectes, i llavors veu que aconsegueix el Viver i el vol dinamitzar d'alguna manera, igual que llavors fa un projecte que el va fer ja al maig, em sembla que era, que el va fer, que es deia... espera't, perquè ho vull dir bé. Era el de la gent gran i els artistes. M'explico, art i gent gran, em sembla que es deia alguna cosa així. I això és que en els avis de la Fundació de la Llar Santana se'ls hi fa un taller de pintura, llavors els avis tenen una llibertat, a partir que se'ls hi planteja la llibertat, pinteu, senyors. Se'ls donen unes eines, uns recursos. Llavors aquesta gent va fer una exposició al Saló de Pedra, vale? Amb aquests tallers que es van fer. Llavors, en Darío, aprofitant la festa major, la festa de la Mare de Déu del Viver, va decidir de fer una exposició. Ja que a ell li agrada l'art, doncs, mica en mica, el Baró de Viver tindran més feina. Això, de fet, el van entrevistar l'altre dia. En Miquel Carabanyo el va entrevistar i va explicar molt bé els projectes. Sí, això vol dir que és una cosa que vol que tingui continuïtat. Vol tenir continuïtat, sí. Això ja ho explicaran ells, però vaig estar parlant amb ells i em sembla que a partir del maig volen fer coses de manera més contínua en aquell espai. Això està molt bé. I val a dir que com a satisfacció teva, vull dir, és obrir les portes i la teva escultura ja estava venuda. Sí, això és molt xulo, no? Això s'ha de dir. A mi em va fer molt feliç. Les peces estan a la venda, com bé has dit. Llavors jo vaig tenir la sort de que hi va haver una persona que es va enamorar de la meva peça just abans de que s'obrís l'exposició i va voler comprar-la. Això em fa molt feliç. Però llavors també està molt bé perquè aquests diners, la meitat del preu que hi havia a la paret, o sigui, les peces totes tenien el seu preu, era un preu públic. La meitat d'aquests diners se'n anava al projecte aquest de la Fundació Setbà de Gent Gran i Art. Molt bé. Per tant, aquests tallers es repetiran, es farà... Mirarà de ser un projecte i doncs es financia d'aquesta manera. Per tant, també doblement content per haver financiat un projecte com aquest. Això és el primer punt. Més coses, que el temps... Que corre molt i jo xerro. La segona, i per mi... Perdona, fins quan estaràs posat? Fins al... Mira,
fins a l'11 d'octubre, llavors de 17 a 19, de les 5 a les 7, els dilluns, els dimecres i els divendres. Sí. I s'ha de trucar a la Sandra Sàrries. Mira, al 93 481 36 96 o al 609 61 33 36. Repeteixo. Sí, perquè això ha de quedar... 93 481 36 96 i el 609 61 33 36. Però val a dir-ho perquè per la gent que no sàpiga, a part de tenir l'oportunitat de conèixer l'obra d'en Marc, és que tindrà la gent l'oportunitat de conèixer el Viver. Ho dic per la gent que ens escolta fora d'Argentina. Perquè a més també hem de dir que també a part d'en Marc també hi ha altres artistes. És interessant i podeu comprar, de fet, si hi ha algú que té la motivació aquesta, pot comprar i financiar el projecte també, per tant, esteu convidats. Jo us oferiria vendre la meva peça, però ja he tingut aquesta sort. Aclarit això, què més hi ha? Anem a dissabte per la que m'està portant més feina, la més important, la Cataclismes contemporanis. És la meva exposició individual aquí al Museu del Càntic, que inaugurem el dissabte, aquest dissabte a les 8 del vespre. Vale? És l'ànima aquesta que us deia, la línia creativa de les cares, jo, mira, ara justament estava acabant una peça referent a això de la peça aquesta negra, de la gent que s'ofega, que és una peça que jo tinc intenció de presentar en algun concurs més endavant, concursos importants. Com ja vaig quedar seleccionat finalista a la Fundació Vilacases l'any passat, doncs és de fer feines amb importància, no? I aquestes feines demanen temps, demanen diners, demanen inversió, i és el que he fet ara, aprofitar aquesta exposició per fer peces contundents, oblidar-me de si vendré o no, perquè depèn de quines peces que et porten molta feina, són molts calés, per tant, doncs... Sí que faré un racó, com que necessito finançació, vaig dir, hi haurà un raconet a la sala que li dic el racó low cost. Vale? Llavors hi haurà unes 7 o 8 peces de petit format, així amb 9 cares, 4 cares i tot això, i aquestes tindran un preu més econòmic, de les quals una d'aquestes del low cost és la que sortejaré el dissabte a l'exposició entre tots els presents, que és la que tenim aquí. Aquesta que tenim aquí davant, agafa el bé, aquesta... Sí, aquesta que tenim aquí se sortejarà. I què s'ha de fer perquè se sortegi? Assistir. He d'acabar de valorar com ho faré. Perquè tu i jo no hi serem. No, clar. Però la mar salada. Clar, no hi esteu a temps de comprar, perquè i no podem omplir la butlleta ara. Soc un valor a l'alça. Jo d'aquí 4 dies... Si t'omplo la butlleta ara i te la dono perquè me la poses tu a la urna, no serveix. No, és aquella copa que fa... aquella copa. Mira, aquella gent que faci una copa de cava a l'exposició, que ofereixo cava, és la meva presència, la peça i una copa de cava. Tots sabem que la gent, si ve la inauguració, serà per la copa de cava i per la peça. Clar, per la presència és igual. Deixa'm-la mirar bé. Vale, i aquesta estarà fins al 20 d'octubre. 20 d'octubre, molt bé. I va, anem per feina, ja anem a l'última, que xerro molt. Què és? Que és la tercera línia, la del ferro, com la que vaig portar l'any passat. Una línia on és potser més decorativa, no té tant de missatge, però sí que m'agrada treballar el ferro i donar-li unes formes agradables, unes formes que sembla que estiguin flotant, que s'aguantin. Trobo que el ferro oxidat té unes tonalitats, té unes... Bueno, és molt interessant. El combino amb el formigó també aquesta vegada, que són dos materials que lliguen molt bé junts. Com la màfia. Sí, també combino el formigó. Sí, al fons del mar hi ha molt de formigó. Els farem un homenatge, farem un peu de ferro. I aquesta peça i aquesta exposició m'ha sortit arrel d'haver quedat segona a un concurs que va fer el Museu de Llavaneres l'any passat. Un concurs d'escultura i pintura on el premi no era un premi metàl·lic, sinó que era això. Una exposició dels tres primers, i vaig quedar segon, amb en Joan Poch, i ara quedaré molt malament perquè no me'n recordo de com es diu la noia que va quedar tercera. I em sap molt de greu aquí. Per tant, aquesta exposició s'ubicarà al Museu de Llavaneres a partir del 4 d'octubre. El dissabte, divendres 4 d'octubre. A l'octubre per tu serà a tope. On fire. Sí, serà allò un goce, però doncs mira, impressionant. El temps ens ha guanyat, recordem-ho. Teniu Marc Sala, al Baró del Viver, heu de trucar aquells números que us acaba de passar. També el tindrem en el Museu del Canti aquest dissabte que inaugura, i a més a Llavaneres, que inaugures a Llavaneres, el 4 d'octubre, diria que és divendres 4 d'octubre. Molt bé, si no m'equivoco. Doncs escolta, qui tingui ganes de conèixer Marc, ja t'ho han dit sempre, i fixa't que quan et diem molta sort, molta merda, doncs triomfes, per tant,
també pensa en nosaltres, una petita comissió ens aniria molt bé. Ara. Nosaltres tanquem. Marc, fins la propera. Exacte. Moltes gràcies. Que et vagi molt bé les 3 exposicions. Esperem-ho. Mira, ja saps. Que totes vagin com la primera. Jo em conformo. I quan vulguis vens cap aquí, que és que ens omples molt. Sí, perquè ens omples un espai que a vegades no sabem què dir i tu vens i ens ho expliques. Doncs pleguem. La música de plegar no hi és, perquè Peti ha marxat. No, perquè la música és la del programa que ens despedim. Ens acomiadem fins al dilluns de la propera setmana. Dilluns que ve el programa Noches de nit tornarà a estar amb tots vosaltres i ja sabeu que obrim temporada. Per tant... 3 Noches de nit seràs, seré noche només? Sí. Doncs seré noche de nit. Voleu que vingui i omplo l'espai. També, tu mateix, escolta. Ens trobem el dilluns de la setmana que ve, també amb el racó de l'oncle i amb moltes més coses. Per tant, fins dilluns de la setmana que ve, Noches de nit s'acomiada de tots vosaltres i, com sempre us diu, salut, cultura i revolució. Doncs per als fans d'Antònia Font, aquest dissabte... No, aquest dissabte ja ha passat. Aquest dissabte ja ha passat. Està bé. No. Tots aquells...